voltant, 2.700 persones. Jo crec que el que hem de tenir present és que aquestes conclusions, i a mi em toca hisenda pròpia, és de les que surten de la gent, del Josep Lluís, del Pere, del Xavier, de la Marina, de l'Ester o de qui sigui. Això és el que hem de tenir present. I fer participar la gent és el que ens portarà al futur. Hisenda pròpia. Conseller Mas-Colell, espero no equivocar-me gaire, anem a això. És l'estructura per excel·lència. És aquella que ens farà recaptar uns impostos, gestionar uns impostos i fer-ho d'una forma més justa. Això és el que demana la gent, que sigui d'una forma més justa. Més justa i que hi hagi una correspondència entre els ingressos tributaris, els que paguem tots nosaltres, aquells que ens costa i que hem de fer entendre a la gent. Fer transmetre una cultura de que si tots paguem una miqueta, aquesta economia submergida la fem aflorar, si tots paguem una miqueta, el total serà més gran i entre tots obtindrem més coses amb menys tributació. Hem de fer una lluita contra el frau fiscal important. Penseu que un català i una catalana aporta 118,7 euros dels seus impostos i en rebem només 98,8 en serveis públics autonòmics. Això és el que hem de fer. Hem de fer millorar aquesta balança. Què hem de fer? Hem de no castigar les rendes del treball en relació a les de capital. Hi ha un exemple molt clar. No pot ser que el govern central, aquest govern que tenim ara, cada vegada pugi més la pressió fiscal a les classes treballadores, a les classes mitjanes. I en canvi hi ha una xifra impactant, que és permeten que l'empresa pública Sareb, aquella que ven pisos, ven actius immobiliaris a fons voltor, els ven sense cap contraprestació, sense cap pagament d'impostos. La Generalitat de Catalunya, només amb el 13 i amb el 14, ha deixat d'ingressar 867 milions d'euros. Si això li diem a la vicepresidenta Munté, veuríeu tot el que es pot fer amb llei de dependència. Hem de fer un sistema àgil, un sistema simple pel contribuent. Hem de fer una administració moderna, fàcil i accessible. I sobretot, hem d'entendre que l'economia és cíclica, amb la qual, en un país independent, que la hisenda pròpia la gestionem de forma autònoma, ha de compaginar els períodes de crisi amb els de creixement econòmic, perquè el govern, i entraríem en tipus d'economia, ha de ser sempre el que ajudi a passar aquests temps. Una frase final: el perill més gran no és que el nostre objectiu sigui massa alt amb la independència i que no l'assolim, sinó que sigui massa baix i que l'aconseguim. Gràcies i bon dia a tothom.